L'espàrrec de Gavà no solament és conegut i apreciat a la nostra ciutat, sinó que la seva fama va encara més enllà. Destacats restauradors n'han lloat les virtuts en diverses ocasions com a producte fresc i de qualitat. I com a producte fresc i de qualitat és com es pot tastar durant tota aquesta setmana al restaurant Set Portes de Barcelona. Els responsables de l'establiment han decidit incloure l'espàrrec gavanenc entre els seus plats del dia. Avui els periodistes han estat els primers a tastar-lo. La taula preparada per gaudir d'un menú basat en els espàrrecs de Gavà. Una representació de l'Ajuntament encapçalada per Joaquim Balcera s'ha traslladat fins al restaurant Set Portes de Barcelona per signar un acord de col·laboració amb l'establiment per tal de donar a conèixer l'espàrrec conreat als nostres camps. Un producte de qualitat que durant aquesta setmana es podrà tastar als Set Portes, que l'està incloent en els seus plats del dia. Aquesta relació que nosaltres podem fer, intermediació, entre qui ho produeix, és a dir, el pagès, i directament el restaurant per incorporar-lo, és una part fonamental d'aquest tipus d'acords. Vull dir que és com podem anar situant l'espàrrec de Gavà com a producte de qualitat directament en la persona que ho va, o en l'empresa, o en el restaurant, o en el xef que el transformarà per poder ser consumit. Et garanteixes un producte fresc, que saps qui te'l fa, que saps a qui pots reclamar, que saps les seves característiques, que saps quan surt, que ho pots programar i que fins i tot pots donar especificacions. I després això també t'obliga a un altre tema que és molt important, que és que força la pròpia innovació a la cuina. O sigui, tu tens un producte que l'has de posar a la carta i aleshores el xef es veu amb el compromís de treure-li tot el fruit possible per la satisfacció dels clients. L'espàrrec de Gavà té unes característiques singulars que el fan adient per l'alta restauració. És l'únic blanc que es conrea a Catalunya i únicament ve presentat en manats. Els cuiners del Set Portes a més l'ofereixen acompanyat de productes de primera qualitat, ja sigui en receptes tradicionals com salses, bullits o farcits o en plats més innovadors. Amb la signatura d'aquest conveni s'apropa a restauradors i productors. Crec que realment és una feina del verdader gastrònom, és a dir, del verdader restaurador, l'estar al tanto de les coses que té més a prop. I com és molt normal, aquesta connexió pot fer que millori el servei al client. Amb actes com aquest, l'Ajuntament busca noves vies de desenvolupament pel producte, creant una xarxa entre l'agricultura i la restauració. Aquest conveni, a més, s'uneix al que ja tenen amb la UPC per intentar millorar el conreu de l'espàrrec i que no sigui únicament una producció simbòlica. Les persones que aquests dies vagin al restaurant Set Portes podran contemplar també una panera de llavors confeccionada per la família Margarit Pinyol mentre degusten l'espàrrec de Gavà.